Estic molt feliç i això s'ha de notar, perquè això es transmet a través de la pantalla. Que sou veïns aquí? No. Ah, era per saber si sabia qui era, però no. Jo crec que és Sant Jordi. Sembla Sant Jordi, però no té el drac, o sigui que... Bueno, però millor anava cap allà, no? És perquè sortia de casa per anar a matar-lo. Qui era aquí? Venia a preguntar que si sabien qui era. Qui? Aquí? Aquí soy yo. Ah, no, que qui era ell? Com qui era ell? És el meu germà. Aquest era el teu germà? Segura? Clar. Ah, vale. Oh, quins sustos, però si tu no ets de pedra. És que ara m'avançava que diga Alba, i de l'escala. No. La senyora sabe quién es. Eso quiero saber. Ah, no, el Sant Jordi. Ah, es que ya me dices mi hermano. Es que mi hermano también se llama Jordi. Ah, vale. Sant Jordi. Aquí la gent és molt... Saps el que m'hi havia d'aquí? Vols que t'ho digui sincerament? Sí, clar, vull saber-ho. La portera. Sisplau, ho agrairia moltíssim. Ai, boi. Oh, mira, estic contenta perquè aquests són sonors. Aquests semàfors, que per la gent invident va molt bé. Per exemple, ara la gent si busca el pis d'alquiler ja no encontra. Ah. Fora de Barcelona, això és el gran problema. Impossible encontrar un pis aquí per els sí. Sueldos que hi ha. Com va el tema bueno, del comerç? Com va el tema? Tirant. Però hi ha alegria... L'alegria la porteu vosaltres. Vosaltres. Home, però això és molt maco. Això també és... Sí, sí. Oh, nena, sí. Cantar en una botiga i trobes algun cara de cul... Ai, no. Ai, no, aquí cares de cul no n'hi ha. Veus? Aquí sempre felices. Que esté més net al carrer, més d'allò. I l'animat, per exemple, està brut, sempre està brut. Que acabin les obres del Mercat de Sant Antoni, d'una ja. Vegada. Nena, però quina pressa tens. I tots aquells homes, aquells paletes amb aquells cossos. No hi ha ni un de guapo. Perquè no són un Pierce Brosnan. Ni un. Hola, bon dia. Pues hoy en directo. ¿Y alguna cosita del barrio que mejorarías? Ay. No, mira que torna vista. Lo único que quiero, baja esto, baja esto. Sí, sí, no, que no lo puedo bajar. Quiero, bueno, lo único sí, dime, que dime, quiero... Dime. No, te hablo por atrás. No, por delante, que por detrás me da miedo. Estoy en el parque de Miró, pero aquello que pasas por allí huele todo a pipí, a cacá, hay trapos por allí sueltos, ropas... ¿Veus? És un document que tinc, que ella dona, és per darrere, és un protegido, és un document protegido. És el mismo la biblioteca, però allí hay gente que extiende la ropa que yo... Ella no vol sortir, però ella va cascant. És la bomba, així és Sant Antoni. És un testimoni protegit, perquè està protegit a darrere meu.